No. Ara, ara, ara. Bona tarda a tothom. Benvinguts. Ja veieu quina taula tan espectacular tenim avui, tant quantitativament com qualitativament. Ens hem reunit aquí per reflexionar sobre els reptes i oportunitats que obre un escenari que segurament molts de nosaltres desitgem, que és la creació d'un nou estat, un estat català. I per això hem reunit a totes aquestes persones que una darrere de l'altra ens explicaran amb una necessàriament molt breu exposició d'uns 10 minuts quines són les seves reflexions al respecte, perquè entre tots plegats puguem intentar treure una mica d'aigua clara d'aquests escenaris que se'ns obren ja molt, molt a prop nostre. La segona part d'aquest acte, que conclourà quan l'últim dels ponents parli, farà que vosaltres sigueu els protagonistes. Esperem que utilitzeu el full que us hem donat, que hem confegit expressament per l'ocasió. Feu aquelles preguntes o observacions que considereu oportunes. Hi ha una persona que és el Jaume, que està allà darrere, que estarà amatent. Passeu-li, sisplau, les preguntes una miqueta abans que acabi l'últim dels ponents, per favor, perquè tinguem temps per organitzar-nos i per poder gestionar-les i fer trasllat a la taula. Gràcies per la vostra presència. Això no és el principi de l'esdeveniment, és només uns petits apunts. Jo seré la moderadora. L'acte començarà quan el doctor Hortalà, president de la Borsa Barcelona, faci la benvinguda institucional. Moltes gràcies, doctor, per la teva generosa hospitalitat. I si et sembla bé, comencem. Molt de gust. Bé, bona tarda, benvinguts tots vostès, tots vosaltres, companys i amics, a la Borsa de Barcelona. Per mi, personalment, és una satisfacció que s'hagi volgut celebrar aquesta reunió aquí. No els hi he pas d'amagar que tot plegat és conflictiu, perquè, com vostès saben, el capital no té pàtria. Però jo crec que el capital català sí que té pàtria, que justament és Catalunya. I del que es tracta és de fer entendre que, bé, avui tenim aquesta celebració, en altres moments en tenim d'altres, però que el compromís, si més no a títol personal, sobre el futur de Catalunya que es respira a aquesta casa és total i absolut. El tema és complicat. Nosaltres, que intentem basar les nostres decisions en criteris de racionalitat sustentats en el cost-benefici, intentem veure en cada moment quins són els avantatges i els inconvenients, els beneficis i els costos. I per tant, un acte com el que avui ens aplega aquí, en què hi participen persones d'una qualificació científica realment remarcable, crec que és interessant, útil i necessari per ajudar a reflectir quines són les circumstàncies que poden aplegar el fet d'una Catalunya independent. Per això a mi m'ha semblat, quan em varen proposar que es fes aquesta reunió a la Borsa de Barcelona, que era adient que la fonamentació economicista de la qüestió es pogués debatre aquí. No perquè la Borsa sigui, com es deia abans, amb paraules més aviat antiquades, una mica caduques, la capital del capitalisme, que no és. La Borsa és un mercat on aplega l'estalvi i la inversió. I, per tant, és un mecanisme que ajuda al finançament empresarial, la qual cosa és absolutament indispensable per al progrés de l'economia de qualsevol societat i de qualsevol poble. Per això, com se'm va proposar que es fes aquesta reunió aquí, em va semblar que era adient, atès la categoria intel·lectual de la gent que els han d'exposar les ponències que a continuació doncs es desenvoluparan, que fos la Borsa qui acollís aquesta trobada. No els he de dir res més. Celebrar que tots vostès estiguin aquí
i esperar que les reflexions que avui aquí es desenvolupin serveixin per reflectir en profunditat i d'una manera seriosa, rigorosa, el que realment ens espera en els propers temps, que sense cap mena de dubte, per les circumstàncies que tots coneixem, no seran gens fàcils. Però la reflexió intel·lectual, la reflexió rigorosa i la reflexió acurada de les circumstàncies que ens han d'acompanyar en el futur immediat són absolutament necessàries. I en aquest sentit, personalment, estic convençut que aquesta trobada pot ajudar en aquest sentit d'una manera ferma i consistent. Res més, a tots plegats, moltes gràcies per estar aquí i als organitzadors, doncs, agrair-los la confiança que ens han dipositat perquè es pogués celebrar aquest acte a la Borsa de Barcelona. Moltes gràcies. Thank you.